Una exposició sorprenent per a la majoria l'ha inaugurada este passat dijous per la regidora de Cultura, Glòria Tello, i la responsable de l'àrea de Medi Ambient, Pilar Soriano. Es tracta de Ruscos Urbans, mel de ciutat, i que, subtitulada Mel de Museu, acostarà als visitants a esta peculiar modalitat d'apicultura, la urbana, i és que en les ciutats també pot existir producció apícola, per molt estrany que pugui aparèixer. De fet, hi ha un moviment social que promou la protecció i explotació dels ruscos en l'àmbit de les ciutats. Cal destacar que últimament hi ha un moviment que es diu Beekeeper, un moviment que s'està produint arreu del món, especialment als Estats Units i al nord d'Europa, que consisteix un poc en recuperar les pràctiques de l'apicultura als nuclis urbans. Realment, als nuclis urbans, encara que no ho creguem, també tenim abelles, també tenim apicultura. El que passa és que no estava d'alguna manera protegida, i amb aquest moviment, amb el Beekeeper, s'està duent a terme una iniciativa de pujar als sostres dels edificis municipals estos eixams, estos ruscs, per a poder d'alguna manera garantir la producció de la mel per part de les abelles. Així, les regidores van anunciar que al setembre s'instal·larà el primer apiari transparent de València en les terrasses del Museu de Ciències Naturals, enclavament que acull aquesta exposició, per difondre la importància de la divulgació d'aquest fenomen de l'apicultura urbana i perquè els ciutadans siguin conscients de l'enorme interès de la protecció dels nostres eixams i bresques. El visitant pot conèixer, a través de diversos panells, les diverses èpoques i objectes relacionats amb la producció de la mel, una activitat que es remunta a fa 7.000 anys, com ha recordat Glòria Tello, qui ha fet referència a les pintures rupestres en les quals ja hi havia referències a la recol·lecció. És que precisament ha nascut de la col·laboració de diverses delegacions, no sols de la Delegació de Cultura, sinó també de la de Parcs i Jardins, i no sols això, sinó amb altres associacions, en aquest cas del sector de l'apicultura, que ens han ajudat i ens han transmès tots els coneixements que ells tenen al voltant. Nosaltres, des de Cultura, considerem que aquest tema és importantíssim, no sols per el gran impacte no sols econòmic, sinó també social, que l'apicultura ha tingut al llarg de la història, des de fa 7.000 anys a Bicorb ja van aparèixer, ja han aparegut les pintures rupestres que ja denoten que en aquell moment ja es produïa l'activitat de l'apicultura. No sols això, sinó que al llarg de tota la història, des d'aleshores fins ara, l'apicultura, sense ella, podríem dir que fins i tot la biodiversitat pràcticament no existiria. Per la seva banda, Pilar Soriano va destacar la importància de la pol·linització, anunciant les diverses activitats per a que València siga una ciutat amiga de les abelles, que les cuide i les respecte, amb les quals convisca la ciutadania, indicant el desig que València siga un referent d'apicultura urbana. De fet, a l'octubre celebrarà la primera setmana d'apicultura urbana per a iniciar el procés de conscienciació social. Es un proyecto llevado a cabo 100% y que con los técnicos que del Ayuntamiento de Valencia. Estas colmenas urbanas empezó como un estudio, pero poco a poco ha ido tomando forma. Trabajamos de forma muy colaborativa con bomberos y sobre todo porque transformamos un problema puntual que puede aparecer en la ciudad, nosotros lo generamos como un agente polinizador y también como una forma de obtener una miel urbana. En octubre realizaremos la Semana de la Apicultura Urbana. Será la primera vez que se realice. Entonces serán actividades de difusión de esta labor, se podrán visitar y que todos nuestros panales, habrán actividades dirigidas a un público infantil y también actividades dirigidas a un público más adulto. En les terrasses del Museu de Ciències i en les de la seu de l'Observatori de l'Arbre s'han instal·lat ruscos que estan en producció. De fet, els assistents a la inauguració van rebre com a obsequi un pot de mel de museu, produïda en la terrassa del Museu de Ciències Naturals. La mostra està organitzada per la Delegació de Cultura i la Delegació de Parcs i Jardins, de la que depèn l'Observatori de l'Arbre, amb la col·laboració de l'Associació de Defensa Sanitària Apícola, APIATS, i l'Associació Mel Flor del Taronger.